Creiem que la sortida del PSC del govern municipal i l'entrada d'Esquerra i la CUP realment no va a tenir cap impacte en les polítiques que s'estaven aplicant. Si algú esperava algun tipus de canvi, no? pel tipus de partit que entraven, no? Partits clarament potser més d'Esquerra que el PSC, doncs això no ho hem pogut veure, no ho hem vist. Ha estat una línia totalment continuista, la qual cosa demostra que qui ha manat durant tots aquests 4 anys ha estat clarament la part de Convergència, i que la resta de partits l'únic que han fet ha estat fer-li una mica de comparsa. A banda del continuisme, també podríem dir que en els 2 últims anys hem viscut un ajuntament de Molins de Rei molt paralitzat, moltíssim. Ja em sentia sola quan a la posició estaven també Esquerra i la CUP, i amb una iniciativa que ha estat pràcticament desapareguda tot el mandat, amb Ciutadans, que va deixar d'estar al plenari des de gairebé el primer moment i va passar a haver un regidor no escrit, per la qual cosa sempre m'he sentit com que he estat tirant del carro. Les coses que hem pogut fer conjuntament amb la resta de membres de l'oposició sempre han estat iniciades per part nostra, sempre han estat proposades per part nostra, per la qual cosa realment m'he sentit molt sola. Nosaltres som els primers que hem dit que en cap cas dificultarem la construcció de la nova residència si els números per una gestió directa no donen i no és viable, i algú que entengui, algun tècnic es diu que no és viable, ens repensarem altre tipus de gestió. Que la preferim directa, sí, però que estarem, doncs farem el que sigui viable i el que sigui millor per la vila, això també ho assegurem. El que volem és que hi hagi una residència, però ja ho volíem el 2015, perquè ho portaven incorporat al nostre programa, ja ho volíem el 2016 quan va fer el debat del Pla d'Actuació Municipal, també ho volíem quan la sociovergència ens ho va rebutjar, i ho hem volgut sempre. I arreglar la situació de l'Ajuntament interna dels treballadors permetrà poder fer des de la residència passant per qualsevol altra cosa que es vulgui fer a Molins de Rei. Vull dir, l'Ajuntament, un dels motius pels quals està paralitzat és perquè internament no està funcionant. I no està funcionant perquè s'ha anat, diguem-ne, tapant forats durant molts anys. Durant molts anys s'ha fet una gestió de recursos humans i de personal nul·la a l'Ajuntament, nul·la, al contrari, torno a dir, de tapar forats, d'arreglar aquí el que passa d'una manera cutre, i el que tenim ara és que ha implosionat, molt seriós, no només amb els preus de compra-venda, sinó també amb els preus de lloguer, i tenim el problema que la gent està havent de marxar de Molins de Rei per poder accedir a un habitatge digne, en condicions dignes. Això no ens podem permetre com a vila, i hem de posar totes les eines que estiguin en la nostra mà per tal que això es reverteixi. Com que des del govern central de l'Estat no ens deixen regular els preus de lloguer, doncs aquesta és una de les principals polítiques que poden servir per intentar influir en el mercat de preus de lloguer, i per tant creiem que és una molt bona mesura. I la defensarem, com ja vam intentar fer, perdona que t'interromp, quan ja vam intentar amb Can Coll. He de recordar que abans de que nosaltres féssim la petició de que Can Coll es repensés i es fiqués aquesta obligació de reservar el 30%, que per cert ja està aprovat en una moció a la sala de plens, no hi havia cap partit que discutís aquest pla a Can Coll. Va ser després de la nostra intervenció, de la nostra lluita, de les nostres converses amb els tècnics i amb els polítics de la casa, que vam aconseguir que com a mínim només hi votessin a favor, si no recordo malament, el PSC i Convergència. De nou, la sociovergència, doncs, tirant més cap als interessos dels privats que cap a l'interès públic. Sempre hem apostat per fer un Molins de Rei una mica més amable amb el tema de la bicicleta, i pel transport públic, per la qual cosa nosaltres vam celebrar l'entrada de la zona 1 aquest any, i doncs assegurarem que Molins de Rei tingui a final del mandat en 2019-2023 una xarxa ciclable important, perquè tothom que vulgui desplaçar-se en bicicleta pugui fer-lo amb la màxima seguretat. Bueno, nosaltres estem intentant des del principi, però en aquesta campanya especialment, llançar dos missatges clau.
Un és que no farem, no donarem l'alcaldia a Convergència o a Junts per Molins, com es diu en aquesta ocasió. Ja va ser iniciativa el 2007 que els va ficar el govern, després hem tingut la sociovergència durant 6 anys, finalment amb Esquerra Republicana i amb la CUP podem dir que pràcticament tots els partits menys nosaltres han donat l'alcaldia o han ficat a l'alcaldia a Convergència, i nosaltres assegurem que per nosaltres això no serà, que nosaltres no donarem l'alcaldia a Convergència ni ens ficarem en un govern amb ells. I l'altre missatge jo crec que és important donar és que nosaltres estem disposats a pactar amb aquelles forces d'esquerra i progressistes que tinguin ganes de fer avançar Molins de Rei.